La comunicació fluida entre familiars i malalts ara és prioritària i així ho ha comunicat el Departament de Benestar a tot el personal de les residències. Amb aquesta mesura es pretén minimitzar el fet de no poder acompanyar el resident contagiat en el moment de la seva mort. De poder-se despedir presencialment del seu familiar és una cosa que se valora com a molt important en un procés de dol. Evidentment, ara, en segons quins casos, no és possible fer-ho i és un dels punts on s'ha prestat especial atenció i per això sobretot se reforça la comunicació amb el centre per tal de tenir informació actualitzada i en tot moment. Els experts en dol creuen que el fet de no poder acomiadar-se d'una persona estimada pot allargar el procés de dol i el fet de no tenir el contacte físic amb familiars i amics també dificulta el consol. L'Associació d'Acompanyament al Dol de Menorca recomana fer un comiat íntim i personal a la persona que ens ha deixat. Que cadascú es pugui despedir, cadascú amb el seu, amb el que ell pensi, amb el que ell hagi viscut amb aquella persona, pues a través d'una carta, a través d'un poema, d'un escrit, cadascú en l'experiència que hagi tingut amb aquella persona. I en el cas dels fiers, pues, també poder-ho fer a través d'un dibuix. Un comiat que s'haurà de concloure amb el ritual tradicional de la família afectada quan passi la situació de confinament.